segon d'ESO a l'Institut Pons d'Icart de Tarragona. Hola, jo em dic Damià i faig quart de primària a l'escola del Mirall. En el següent experiment necessitarem polvos talc, aigua i sabó i treballarem amb la tensió superficial de l'aigua. Ara agafarem polvos talc i ho ficarem per la superfície de l'aigua. I ara sucarem el dit i com veieu no m'he mullat. Podem provar-ho diferents vegades i notarem que en cap ens mullem. Ara el que farem serà sucar el dit al sabó i ho tornarem a sucar. Fica el dit. I com veiem hem trencat la superfície. I sí que ens mullem. El polvos talc ens ajuda a representar la membrana de la superfície de l'aigua i amb el sabó la podem trencar. Aquesta propietat és la que ens ajuda a explicar per què les gotes d'aigua o de qualsevol líquid són esfèriques o per què els animals, els sabaters, poden caminar sobre l'aigua. A veure qui s'anima a fer el repte i a guanyar. Ànims!